El 1986, el govern crea el cos d'agents rurals arran dels grans incendis que afecten Catalunya aquell any. Des de llavors, els i les agents vetllen cada dia per preservar els espais naturals a casa nostra, amb cura especial per uns boscos cada cop més amenaçats per les flames. En aquest bosc, els agents rurals analitzen la direcció que segueix el foc, determinen el punt d'inici i busquen indicis de possibles causes. Sembla que hi ha hagut alguna cosa aquí, no? El grup especial caní dona suport a la investigació. On està? On està? Molt bé! La natura és tossuda i reviu, però el foc sempre deixa massa empremta. A Santa Coloma de Queralt, a la Conca de Barberà, fan seguiment de la recuperació del bosc que es va cremar i hi han instal·lat un punt d'aigua on la fauna hi pot anar a veure. Posem la càmera, jo crec que tenim un bon angle i ens agafarà bé les imatges. Les imatges mostren com alguns animals estan tornant a la zona. Mentrestant, la flora tenyeix el bosc de verd i se sobreposa a la cendra. La prevenció, la vigilància, el control d'activitats i la investigació són bàsics per combatre els incendis, com també les accions de control i protecció dels boscos de casa nostra. Els agents rurals tenen cura dels boscos des dels orígens. Prop de la Mussara s'estan fent treballs de gestió de la massa forestal. Una patrulla hi fa una inspecció per comprovar que tot està en ordre. Bon dia, agents rurals. Hola, bon dia. Com va el matí? Ja teniu l'autorització, sisplau? Sí. Us queda gaire per acabar? Doncs unes 2 setmanes de feina, calculem. Vale, perfecte. Res més. Moltes gràcies, que passeu bon dia. Molt bé, a vosaltres. Adéu. En Pepe va ser guarda forestal i després va exercir d'agent rural al Pirineu durant molts anys. Llavors, la feina al cos era molt diferent. Amb els anys s'hi han incorporat nous reptes, com la preservació del patrimoni cultural al medi natural. Aquest veí del poble de Perves, a l'Alta Ribagorça, mostra als agents rurals un forat a terra on els pagesos d'abans hi conservaven les patates. Unes fotos ara, i això ho inventaríem per cultura i després això es pot consultar per internet i tot. Una altra tasca que té encomanada el cos és la preservació de la fauna protegida, com les actuacions de seguiment de l'ós bru. Aquesta espècie fa 30 anys va estar a punt de l'extinció i actualment hi ha 70 individus al Pirineu. Algun os ha deixat rastre de pèl al punt de mostreig amb càmera. La càmera ha enregistrat el moment. Agafen les mostres amb totes les precaucions per no contaminar-les perquè se'n faci la identificació genètica. Veus? Sí. Són ondulats, 2 colors, la punta és més blanca i l'altra és més marró. La gossa del grup especial caní també detecta la presència de l'ós, en aquest cas per les femtes. En paral·lel, els agents rurals fan una pràctica amb teleanestèsia des de l'helicòpter, en cas d'haver d'efectuar una captura com la de l'ós gollat fa uns anys. Se li va instal·lar un geolocalitzador, un sistema que permet saber on són aquests animals en tot moment. La pràctica es fa conjuntament amb el grup de suport aeri. Repassem una mica, també en pilot, el tema de com fareu l'avís de tir o no tir. 30, 25, anem baixant, 20, 19, a punt, 3, molt bé, Diana, perfecte.
Al Pirineu, el trencalòs és una altra de les grans espècies protegides. Evitar fracassos en l'època de nidificació és vital per garantir-ne el futur. La unitat R-PAS, del grup de suport aeri, s'ha fet imprescindible dins el cos d'agents rurals. Amb el dron, el control de postes i nius és més segur, ràpid i evita molèsties a la fauna. A l'Alta Ribagorça, el grup de suport de muntanya i la unitat R-PAS treballen en la recuperació d'un niu que es va fer malbé. Les branques i l'ou van lliscar i la posta del trencalòs es va perdre. Vale, ficarem la llana més cap al cuenco del niu i quedarà bé. Vale, que així l'aprofitem. A veure si fiquen l'any que ve. La protecció de l'espècie ha incrementat el nombre d'individus i n'ha consolidat la població al Pirineu. A Vítem, al Baix Ebre, avui deixaran anar un mussol i un xoriguer accidentats que s'han recuperat molt bé de les ferides. Ho faran davant de molts nens i nenes com a activitat promoguda per Educart, el programa d'educació ambiental dels agents rurals creat l'any 2009. L'educació és clau perquè les futures generacions facin seu el valor d'estimar i respectar els entorns naturals, amb especial cura pels més protegits, com el Parc Natural del Delta de l'Ebre. Què us sembla? El deixem anar ja? Sí? 1, 2, 3. Gràcies a les mesures de sensibilització i control, l'impacte de l'activitat humana als espais protegits, en aquest cas al Delta, s'ha reduït els últims anys. Al riu Mitjorn, els agents rurals comproven amb els caiacs que no hi ha arcs de pesca prohibits. Amb les noves bicicletes elèctriques controlen que ningú no accedeixi en zones restringides de gran valor natural com l'illa de Buda. El cos d'agents rurals vetlla perquè els diversos usos siguin compatibles amb la protecció de la biodiversitat i, en definitiva, que es garanteixi la conservació dels espais naturals, siguin de terra, de bosc, de muntanya, de riu o de mar. La preservació del fons marí i la inspecció de totes aquelles activitats que puguin tenir un impacte sobre la biodiversitat marina és un altre gran repte pel cos d'agents rurals. Al Parc Natural del Cap de Creus, el propietari d'un veler va muntar sense autorització una boia de fondeig que perjudica una pradera de Posidònia. Els agents ja han ordenat la retirada de la boia, però, mentrestant, el propietari hi hauria d'haver fet alguna millora. El grup de suport marí en fa la comprovació. Va muntar el ROP? Hem d'agafar l'imatge de la cadena, sé canviar la cadena. El ROP és un robot subaquàtic que els agents rurals han adquirit recentment per fer inspeccions del fons marí i agilitzar les operacions. I com es pot veure, la cadena ja no arrossega, ja no té afectació al fons. Al capvespre vigilen que no hi hagi acampades a la zona de parc natural, on hi està prohibit fer-ho. Anem a veure si a la Pinassa hi ha gent acampada, que sembla que surt algú per allí. Sí. Sembla que hi ha algú. No teniu tenda de campanya muntada, però això pràcticament és una acampada. Seguirem patrullant per aquí tota la nit. Si us tornem a veure, haurem deixat acte de denúncia. El cos d'agents rurals actua com a policia administrativa especial i policia judicial en qüestions ambientals. Amb aquest objectiu, l'any 2015 es va crear el Grup Especial de Col·laboració amb l'Administració de Justícia. La seva funció és investigar aquells delictes que es produeixen en el medi natural i, especialment, els que tenen a veure amb els delictes contra la fauna. La lluita contra el tràfic il·lícit d'animals n'és un exemple. En aquest cas, s'ha fet una actuació contra la caça il·lícita d'ocells,
on s'ha requisat una xarxa japonesa que es deixarà en dipòsit fins que el jutge determini què se n'ha de fer. En aquest altre cas, al Garraf, agents del grup de suport de fauna i flora fan inspecció i control d'un nucli zoològic. Ensenyes la documentació, per exemple, dels Alamacà o... En delictes contra la fauna, la col·laboració estreta amb el grup especial de verins i antifurtivisme és imprescindible. A la Segarra, una noia ha trobat al bosc una guineu morta que no té senyals de bala ni d'atropellament. La col·laboració ciutadana és clau en aquests casos. Avisa al 112 que la posa en contacte amb els agents rurals. Hola, bon dia. Parlar amb agents rurals. D'acord, doncs ara avisarem la patrulla, faran la inspecció d'aquesta guineu. Els primers indicis de la investigació determinen que poden haver enverinat l'animal. Bé, veiem aquí que hi ha una posició antinatural de mort, és a dir, no sembla una mort massa natural, per tant això ja podria ser un indici. Recullen l'animal per portar-lo al Centre de Recuperació de Fauna i determinar a la necròpsia les possibles causes de mort. Bé, doncs avisem a la canina que faci una recerca per la zona a veure si troba algun animal o algun esquer. L'endemà, el grup especial caní rastreja la zona. Una gossa ensinistrada per localitzar cadàvers de fauna salvatge i troba un voltor mort. He trobat l'esquer aquí dalt, al marge del camí, i després he trobat el voltor. Podria ser que el voltor hagués menjat part de la guineu? Sí. Podria ser una intoxicació secundària, no? Mentrestant, ben a prop, els agents rurals aturen un vehicle en el marc d'un control d'antifurtivisme. Documentació personal? Porta alguna cosa il·legal dintre del cotxe? Un rifle amb silenciador. Companys, un cap de cabirol. Sembla que està calent encara, no té precinta. Això és un presumpte delicte contra la fauna, tipificat al Codi Penal. Llavors el que farem serà procedir a la denúncia corresponent. El cos d'agents rurals creix i s'especialitza en les seves funcions. El grup especial de captures d'animals ha estat l'últim en posar-se en marxa. En aquesta zona boscosa se sospita la presència d'una espècie invasora, el bisó americà. Aquests animals són una amenaça per a la biodiversitat i se n'organitzen captures en col·laboració amb els ajuntaments. Jo em sembla que el millor lloc per posar-les aquí. Aquí té molt bona entrada. Ara posem aquestes rames per sobre perquè simular una mica. I això la deixem aquí, llavors demà ja tornarem a mirar al matí a veure si ha caigut a la trampa o no. Davant d'amenaces com l'emergència climàtica o la pèrdua de la biodiversitat, el paper dels agents rurals és més important que mai i més proper que mai a una societat que cada vegada mira més cap a la natura i se la fa seva, conscient de la importància de tenir cura del medi natural. 500 professionals que treballen amb vocació, amb professionalitat i amb proximitat per un mateix objectiu: protegir la natura perquè totes i tots en puguem gaudir ara i sempre.